Bon dia, soc Carlos Galena, regidor d'Innovació i Gestió de Coneixement de l'Ajuntament de València i volia convidar-vos a les jornades que tindran lloc en les naves de manera presencial i online el proper 15 i 22 de novembre, València canvia pel clima. Si hi ha 3 anys en les jornades hem convidat a la societat civil organitzada i també al món de l'acadèmia, enguany volem que el sector privat tingui el seu protagonisme, els xicotets, la mitjana i les grans empreses de la nostra ciutat. A més, durant aquestes jornades anunciarem i lliurarem el Premi València Ciutat Neutra, un premi dotat de 100.000 euros que vol reconèixer el millor projecte que podrà fer que València tinga 3 zones o 3 barris climàticament neutres d'ací a 2030.